Bon dia, conills literaris. Avui cuinarem la literatura de Josefina Llaurador fent un pastís de poma. Amb ingredients: una poma i pasta de full. I el tercer ingredient és un llibre, El Bernat detectiu i els 14 biberons. Les il·lustracions són de Cristina Picasso i l'ha dit que fa uns bons dibuixos, m'agrada molt com els dibuixa. Són molt divertits i es veuen molt clar el que està passant. I l'editorial és Animal Llibres, una editorial que m'agrada molt perquè tots els llibres que edita són molt divertits i m'ho passo molt bé llegint-los. I aquesta història va sobre el Bernat vol ser detectiu i es llegeix un llibre de Sherlock Holmes perquè així pot aprendre moltes coses i totes aquestes coses que aprèn les va apuntant per si li passen casos i així ja sap coses per anar investigant. I realment li passa un cas, el cas dels 14 biberons, i va aplicant totes aquestes coses que ha anat aprenent i totes aquestes coses que vol fer i vol practicar per quan sigui gran poder ser detectiu, un bon detectiu. I aquesta és la història d'aquest llibre perquè m'ha agradat molt aquesta història i perquè jo quan era petita i ara també doncs m'agrada molt ser detectiu perquè quan passen casos doncs has d'investigar amb la lupa i mirar les empremtes i això és el que més m'emociona perquè és com molt intrigant a veure qui ha sigut aquell personatge que ho ha tocat i llavors m'agrada molt això. I fins aquí el vídeo i que passin una bona tarda amb el pastís de poma que hem realitzat.